Acció! Hola, som l'Amir, el Joan, la Una Ros, la Una Puig. I ara us ensenyarem l'experiment de la màquina del buit. Primer es posa la nube dintre del pot, l'aguanta, li posem aquest tubo aquí, ho aguantem, mentre que un altre li va traient l'aire que hi ha dintre amb la xeringa. i cada cop es va fer més gran. Més gran. Més gran, i més gran, més gran. I si no hi ha suficient espai, doncs a vegades pot començar a flotar. I quan li posem l'aire a dins es va desinflar. Sí. Ara traiem. Traiem, oi? Sí, ja ho traiem. I s'espatxurra. I es fa més petit. Ja està. Acció! Estem fent l'experiment del buit. Necessitem una nube i l'aparell del buit. Es posa això aquí dintre. No així, Roc. Bueno, i ara farem l'experiment. Ara estem extraient l'aire de dins. S'està fent gran, eh? Però no sé què passa. Espera. Bueno, doncs ara veureu el que passarà. Espera. S'ha fet petiteta. perquè s'ha tret l'aire. És gordeta ara. Es va fent cada vegada més gorda. No molt, eh? Es va desinflar. Vale, ara deixa No, encara no. petiteta. I ja està. Pum! Avui us ensenyarem l'experiment de la tensió d'un globus. Per fer l'experiment necessitarem un globus, en aquest cas està inflat, i una agulla. L'agulla la passarem pel costat del nus. Intentant que no es peti. L'hem aconseguit entrar. Això ho estem fent perquè si passéssim l'agulla per aquí es petaria perquè no, està molt tensat i si fem el forat per on l'hem fet no es petarà perquè són els llocs on està menys tensat. Ara ell intentarà passar per l'altra part que està menys tensada. I ara l'hem aconseguit passar. I hem passat l'agulla pel globus sense que es peti. Si haguéssim intentat fer el forat per aquí, s'hagués petat perquè està tensat.
L'amortiguació. L'amortiguació és un petit bot que frena les coses quan cauen. Necessitem aquest material. Necessitem 3 ous, 2 recipients i una amb aigua. Primer tirarem un ou a veure si es trenca. S'ha trencat. Després intentarem que no es trenqui un ou. El fiquem dins d'un recipient. Es trenca. I ara dins un ou dins de l'aigua, en un recipient dins de l'aigua. L'ou no s'ha trencat perquè l'aigua ha amortiguat la caiguda. Això passa perquè quan una cosa cau i hi ha aigua que el frena, tota la caiguda, tota la força de la caiguda va a l'aigua i no a l'ou. I com que tota la força va a l'aigua, l'ou es frena i no es trenca. Ara farem la primera llei de Newton. Per fer aquest experiment es necessiten 2 copes amb aigua, un cartró ploma, a sobre dos cartrons de paper de vàter i 2 ous a sobre. S'ha de posar més o menys A sobre les copes. a dins. I què creieu que passarà? Jo crec que els ous cauran dins de les copes. Jo crec que explotarà. Jo crec que els ous cauran al terra. Jo crec que cauran a la taula. Jo crec que es trencarà. Bueno, anem a comprovar. Però primer s'ha de tirar el cartró. Perquè si no, Perfecte. no podrà fer el cop sec. Un cop sec. Ho hem adivinat! I els ous cauen dins de les copes. Perfecte! La conclusió és que com els ous no han rebut cap força i no s'han mogut, han caigut dins de les copes. Aquí tenim els ous ben mulladets. I no són trencats. Bueno, Potser hi ha una esquerda, però... Ja està. Ara farem un experiment que demostrarà la primera llei de Newton. Necessitem 2 gots o copes, el que tingueu, amb aigua. 2 cartutxos de paper de vàter. 2 cartrons. 2 ous, un regle i un cartró per posar. I ho hem de posar al mig de la taula, perquè si no, no es podrà fer el cop sec. Que les necessitem per demostrar la primera llei de Newton. S'ha de posar més o menys al mig de la copa perquè si no no funciona. Tu què dius que passarà, Joan? Jo dic que els ous i els cartutxos aquests cauran dins la copa. Bueno, no, només els ous. I si ens surt malament, cauran a la taula. Doncs jo crec que cauran a la taula i es passarà. Jo crec que cauran a la meva falda. Doncs jo crec que de l'impuls del regle cauran al terra i es petaran. Anem a comprovar-ho. Has guanyat, Joan. Ué.
Per fer aquest experiment és recomanable que el feu al costat d'uns adults. La conclusió és que, com que no li han donat cap força als ous, s'han quedat en el mateix estat de moviment i han caigut dins les coques. Acció! Hola! Aquest experiment està relacionat amb el centre de massa. Hem agafat dues capses i hem agafat dos pals, de tal manera que els pals tenen que haver-hi dos forats a baix, junts, i a dalt dos forats que estiguin separats. Hem agafat l'embut i puja, però en realitat veiem nosaltres que puja, però en realitat el centre de masses està baixant. Acció! Farem la primera llei de Newton. Aquí tenim un ou, un ratllo de paper higiènic, un cartó ploma i una copa i a dins hi ha aigua. Aleshores agafem un regle, vale, i li donem un cop sec. De manera que acaba dins de l'ampolla. I això passa perquè Només li hem aplicat la força al cartó ploma, no a l'ou. i aleshores, com que L'ou l'ou no ha recibut força, l'ou cau a la copa plena d'aigua. Sí. Acció! Aquí tenim una màquina que el que fa és fer el buit. El buit és un lloc on no hi ha espai. Ara el Pol ens farà una demostració. Ara això no s'hauria de separar. No separa. Ara això, com no es separa, vol dir que no hi ha aire dins. No hi ha res. Perquè quan tinguem una miqueta millor, agafarem una nube i la posarem a dintre. Ara el Pol tornarà a fer el buit. I la nube creix. I com podeu veure, la nube s'està fent gran. I quan ho traiem, Es torna a fer. I això és perquè la nube el que vol fer és que hi hagi menys espai, que hi hagi menys espai per treure. Per això s'aixeca. Acció! Hola, avui us explicarem un experiment anomenat centre de masses. El centre de masses és un punt on es concentra tot el pes i la massa de cada objecte. Es fa clavant un clau a la part de sota d'un tap de suro i dos forquilles per la meitat del tap. Quan el tens muntat, el poses, per exemple, en un costat d'una ampolla i s'aguanta. Si li dones un pet, es mou, però es torna al seu punt d'inici. Però si li dones un cop, es cau. Hola, us anem a presentar un experiment que representa la primera llei de Newton. L'experiment consisteix en donar-li un cop sec amb un regle de fusta al cartró i l'ou caurà dintre de la copa plena d'aigua. El nostre amic Pol us farà una demostració. Això passa perquè la gravetat li dones un cop sec i es mou la cartolina al cartró sense que l'ou es mogui i cau dintre. Per la gravetat. Acció! Avui us explicarem l'experiment del buit. Necessitem un pot que es pugui treure l'aire i que es quedi al buit. Mira. I ara
posem la nube i la posem al buit, va creixent perquè desapareix, la deixem al buit i l'aire el traiem, llavors ocupa espai. Si deixem que entri l'aire de cop, la nube es comprimeix perquè entra l'aire i ocupa el lloc.